Ens acompanya Andrea Frasquet, ella és una de les candidates a màxima representant de les Falles de València i volem conèixer una miqueta més com està vivint aquesta experiència i també conèixer-te una miqueta més. Andrea, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. Gràcies per atendre els micros del periodi.com i bé, ens agradaria sobretot donar-te primer l'enhorabona per haver arribat fins ací i volem conèixer com estàs gestionant aquestes emocions d'estos dies. No ho assimile, jo ho dic, que encara vas a la universitat i tot el món te diu enhorabona, enhorabona, però dius, és que no m'ho crec, és que no m'ho crec. I jo vaig eixir i vaig eixir en plan de no pot ser jo, no pot ser jo. A més eren 4 Andreas. I hasta que no m'escoltaves el cognom va ser... A més, jo no el vaig escoltar i va dir-lo el secretari Pepe i jo va ser una balança sobre mi de totes les candidates, de les que estaven més a prop. Bueno, aquests dies han sigut molt emocionants i jo no sé, també suposo que el suport de la gent de la teva comissió, la gent del teu entorn, familiars, ho han estat vivint en tu, no?, en aquesta emoció. Sí, ells ho han vivit molt, la meva falla sobretot, jo eixia de les proves i tota la meva falla ho preguntava pel grup, Andrea, com has quedat? Andrea, com has quedat? Hi havia dies que eixies bé, eixies amb molta moralitat, estic passant bé, però hi havia dies que dius, és que és dur, i a més, és que la gent la gent de fora que no es fallera crec que és un procés molt fàcil de, te l'eixixen en un 3 i no res, i diu, no, hem passat exàmens, hem passat proves de cultura, hem anat a museus, hem anat a unes falles, hem fet moltes coses i la gent no ho sap. No és conscient, no?, de tot el que... Per a res, no és conscient. Perquè quan vareu començar aquest procés, per molt que estiguereu vinculades al món faller, fins que no ho vius, no ho saps. Exacte. A més, aquest any era més diferent. El primer dia anar a veure 3 museus que jo me vaig a passar molt bé, vaig aprendre un muntó aquest dia, per això. Ha sigut diferent, però és el que va dir Pere. Pere va dir que és un jurat per a que us passeu bé i apreneu. I jo aprenent molt, i hem passat molt bé. I me porto un grup d'amigues molt bones. Això és el que vos anava a comentar. Una de les coses que bé, pues estic sentint és que heu fet molta germanor entre vosaltres. Fins i tot que ja teniu una quedaeta molt pròxima vosaltres i les que no han pogut entrar perquè heu fet, pues, això, heu intimat una miqueta. Sí, és això el que estem dient. Hem fet una pinya a les 72 molt gran i la gent crec que no, que és que per haver eixit les 13 que hem eixit, que crec que alguna pot estar malament, hi ha gent que ens ha felicitat per privat de les preseleccionades és que jo volia que estuvieres ahí perquè m'encanta el que siga, a moltes les ha passat el mateix, però és que és una pinya que de veritat molt bona i jo crec que el jurat ens ha fet que aquesta unió serà molt forta. Serà possible. Bueno, cada una arribava del seu sector, de la seva comissió, ara al final heu fet aquesta germanor perquè esteu en aquest procés juntes, però claro, aquest procés és tan important perquè heu sigut prèviament falleres i molt vinculades al món de les falles. Quina ha sigut la teua història fallera? Conta'ns un poc quina ha sigut la teua història fallera. La meva història fallera és molt còmica, perquè la meva mare va ser fallera de menuda a una falla de Russafa, perquè ja vivia a Russafa, però el típic, les seues amigues deixen la falla i ma mare va deixar la falla. El mon pare no és faller, però com si fora, de veritat, el viu més a vegades que ma mare. Però això, la meva mare de menuda em portava a veure les ofrenes i tot això, i jo un dia vaig veure passar una banda de música i jo em vaig posar a ballar amb la banda. I ma mare diu, jo aquesta xiqueta la tinc a voltar a una falla, i van dir, pues a la falla del barri de l'exposició. I d'aquest moment soc fallera i com cultiu propi de que m'hagi fet tan fallera d'aquesta falla. Bueno, i d'haver arribat, començar així i haver arribat fins on has arribat, jo crec que pots estar molt contenta, no? Sí, molt contenta. Jo és el que dic, no m'ho crec i és per a dar-se un canto en els dents. Bueno, i ja coneixent un poc aquest apartat personal, perquè molta gent, ara que ja sou un personatge públic, que la gent ja està veient les vostres fotos, a veure qui sou, vol saber com sou, un poc en la vostra vida personal. Dins de lo que cap, què ens podries contar de tu? Pues jo estudio doble grau en farmàcia i nutrició a la Universitat de València, estic en tercer. Jo soc una persona molt oberta, molt espontània, soc un poc així gracioseta, més que nada romper el gel, no? I no sé, m'agrada molt ballar, jo bailo ballet a una escola de dansa i bailes regionals als grups de danses de l'Altar de Russafa i res més. Bueno, molt completa. Vem que per un costat i per un altre molt completa. Tu creus que tens això que hi ha que tindre una màxima representant, una fallera major de València? Jo crec que el tenim les 13. Les 13 que hem viscut les cites tenim totes les papeletes per a ser fallera major de València, però la que siga jo crec que la vam apoyar molt. Ella, ja sabem que les 13 el tenim i la que siga serà molt bona fallera major de València.
Molt bé, doncs ha sigut un plaer parlar amb tu, desitjar-te que tingues un any inoblidable, perquè sabem que ho serà, que gaudisques de cada moment, perquè és una experiència única. Així que enhorabona i moltes gràcies. A tu.